va gravar en exclusiva el 1981 el concert que Lluís Llach va fer al Camp Nou, en un acte que va suposar el naixement del moviment de la Crida a la Solidaritat en defensa de la llengua, la cultura i la nació catalanes. I diem que són històriques perquè cap altre mitjà les va gravar. En aquells moments, TV3 encara no existia. El 1985, la tele també va poder mantenir amb el cantautor una conversa sobre l'autodeterminació del poble català, que segur que us farà tenir la sensació que poca cosa ha canviat en 30 anys. Amb aquestes imatges volem deixar constància d'un fet important per Ràdio i Televisió Cardedeu. Aquestes imatges d'un dia tan significatiu com va ser aquest, del camp del Barça, en defensa de la llengua i la cultura i la nació catalana, no les té cap més televisió del món. Són unes imatges que actualment són històriques i que les persegueixen prou per... que les voldrien tenir moltes i moltes entitats i televisions. Si m'heu de fer callar, que sigui ara, que sigui ara. Ara que us puc dir no i res teniu per comprar-me. Que no vull esperar, que sigui ara, que sigui ara. Ara que puc sentir el pes de tanta besarda i no em sap cap greu dur la boca tancada. Sou vosaltres qui heu fet del silenci paraules, que no em sap cap greu dur la boca tancada. Sou vosaltres qui heu fet del silenci paraules, que no vull esperar que el temps rovelli, rovelli l'arma. Que no vull que la por tingui més temps per guanyar-me. Si ens heu de fer callar, que sigui ara, que sigui ara. Ara que tenim les mans per a canviar de guitarres i no em sap cap greu dur la boca tancada. Sou vosaltres qui heu fet del silenci paraules, que no em sap cap greu dur la boca tancada. Sou vosaltres qui heu fet del silenci paraules. Si ens heu de fer callar, que sigui ara, que sigui ara. Tens unes postures molt clares, nacionalistes. Quins són els objectius que t'agradaria poder arribar o poder aconseguir? Jo, els objectius, en el fons, els objectius, les meves itaques són molt confoses perquè tinc idees vanes sobre el nacionalisme, no? En canvi, els principis em sembla que estic molt clars. O sigui, jo sóc un senyor autodeterminacionista perquè penso que els humans, anava a dir els homes, però això és un acte de machisme que ens hem d'acostumar a corregir, els humans
lliures només ho poden ser si viuen en pobles lliures. Aquesta fàcil demagògia d'estar a favor de les llibertats, d'anar signant els documents internacionals de respecte a les llibertats dels éssers humans i no fotre'n ni un sol cas de la carta ètica del respecte a les llibertats dels pobles, n'estic fins... paraula lletja, suprimida. I aleshores, quan em pregunten si sóc independentista, jo dic que em quedo amb autodeterminacionista, o l'independència també hi és, si és la voluntat genèrica del poble en el que visc i la que m'afegiria, o el grau d'autonomia que d'una manera autodeterminada el poble de Catalunya fixi la seva convivència amb els pobles de l'estat espanyol. Tu creus que la gent està sensibilitzada en aquest tema? No, jo crec que no. El que passa és que jo crec que la gent sí que entén que això és un dret dels pobles i jo crec que el poble de Catalunya, si no tingués pressions ambientals, si la gent no creiés que exercir aquest dret podria portar un cop d'estat o que tornessin a canviar-nos el Parlament per un altre capità general, etc. Jo crec que la gent no ho acceptaria com un dret a exercir i el que es discutiria és quin grau d'independència o dependència o de l'estat espanyol es tindria. El que passa és que les coaccions del passat i les coaccions ambientals són tan grosses. Alguns polítics cretins, cada vegada que es parla d'autodeterminació, es parla, per exemple, d'ofensa a la Constitució. Vaja, quan no té res a veure, és una altra història, no? Etcètera, etcètera. Vull dir, és tan grossa la pressió ambiental que jo crec que avui en dia a Catalunya la gent no s'ho planteja com una fita possible a curt termini. Però penso que això no canvia res. O sigui, jo crec que globalment nosaltres hem de lluitar per una societat on els humans puguin realitzar-se i ser més lliures. I és evident que lluitar per una societat determinada ajuda a això. O sigui, que encara que per mi no sigui una cosa aconseguible d'aquí 6 mesos, primer, és un punt d'exercici de coherència de principi, però a més, tot el que ens hi costi fa aquesta societat més lliure, més justa, més realitzable. Per tant, doncs... El proper dia 6, a Can Barça. Tu sol, 20 músics, què n'esperes d'aquesta actuació? Mira, hi ha una cosa que la gent no sap. Si va bé, la millor entrada, la millor localitat serà la meva, perquè el millor espectacle es veurà des d'on seré jo. O sigui, jo la veritat és que estic segur que si els amics volen venir, que aquesta és la seva potestat, una vegada tots en allà, el més privilegiat seré jo, perquè l'espectacle, per molt que nosaltres l'intentem fer maco amb músics, amb llums, que soni bé, que ho intentem, i estem treballant amb això des de fa un mes i pico, en què quedi bé això, jo sé que l'espectador més privilegiat del camp de la Barça, i ho dic per qui tingui les dents llargues, seré jo. Jo no espero passar una nit d'espectador privilegiat de màgia. Si no funciona i em quedo sol en el camp del Barça, també serà molt impressionant. Aquesta nit estem celebrant, com ja hem comentat, el 5è aniversari de la primera emissió de Televisió Cardedeu, el 4è aniversari de la primera clausura. Això és una lluita, és una lluita constant. Com ho veus, Lluís, a nivell doncs, també de ràdios, televisions i altres mitjans, la lluita per la comunicació participativa i descentralitzada? Mira, jo crec que el que passa és que sempre són una mica demagògia quan, perquè us ho he de dir vosaltres, no? Però jo crec que feu una feina imprescindible. O sigui, però ja no és una afirmació d'avui, això ja es pot dir amb dades a la mà. Vosaltres heu participat d'una manera decisiva a la catalanització dels mitjans de comunicació a les comarques, us heu acostat profundíssimament en la problemàtica real del país
i heu fet el que en un moment determinat de la història d'aquest país no podien fer les ràdios institucionals perquè no se sabia fer. O sigui, per tots aquests motius i per molts més, jo crec que, vaja, que és transcendent el que s'ha fet en aquest camp. En aquest camp. A més, per un problema de no control dels mitjans de comunicació, de descentralització, de diversificació, etcètera, etcètera, i em sembla que és una feina, però, totalment immensa. El gran problema d'aquests mitjans de comunicació és la no pèrdua de la qualitat, cosa que és molt difícil, perquè s'ha de competir amb qualitat, no? Ara, la feina que s'ha fet són aquests anys de transició política, immensa. Penso que és immensa, però així, tranquil·lament. D'acord, Lluís. Avui, aquesta nit de Sant Joan, voldries dir alguna cosa a la gent de Cardedeu, d'aquest poble que està aquí? Que s'ho passi molt bé, que tiri molts petardos, que arribin ben empitufats a casa, que si a casa poden continuar siguin feliços, doncs que trenquin llits, i de la que avui és dia de festa pagana, no? O sigui que... Vicis etxe.